Vinga, estem Arribem a Estany Serrer. Arribem a Estany Serrer. A partir d'Estany Serrer, una traça per dintre el bosc fantàstica, 1 metre de neu, ja veureu, és per gaudir el bosc, està fantàstic. Continuem, direcció al refugi dels Orris. Vigilem quan travessem el riu, està molt bé i no hi ha d'haver cap problema, però a partir del refugi dels Orris vigilem bé les traces, seguim bé les banderes, no ens equivoquem, que hi ha diverses derivacions per allà. Continuem i arribarem ja ens enfilarem cap a l'estany de la Bova i fins a l'illa, on trobarem l'altre avituallament. De l'illa anirem plans fins començar la baixada de Vallcivera. Molta precaució a la baixada de Vallcivera. A dalt hi ha neu, però a la part de baix no hi ha neu. S'ha de vigilar molt aquí. És la baixada que hem de tindre més compte. La que més cuidado. Les altres estan bé, però aquesta s'ha de vigilar una mica més. I continuarem ja fins a baix, on farem el canvi i remuntarem al refugi de Montmelús, on trobarem l'últim avituallament. Aquí també, tall horari. I des d'aquí ja l'última pujada, que la podeu veure, Carlos, mira, enfoca cap a dalt. Per arribar ja a lo que és el coll de Montmelús i ja per gaudir l'última baixada que ens durà fins a Grau Roig. Tenim neus, molta neu pols, tenim neu crosta, tenim neu ventades, tenim tota classe de neus, però és per gaudir-les i per disfrutar-les sempre en seny. Vinga, us animem a que us ho passeu molt bé, segur que serà un dia espectacular, la meteo és bona, vull dir que tot està preparat. Bona cursa a tothom. Us esperem.